Hola, som la Fundació Cívica Esperança, una organització sense ànim de lucre impulsada per diferents entitats d'acció social del Prat que neix amb la voluntat de potenciar i consolidar l'economia social i solidària i el desenvolupament sostenible. Volem fer del Prat un referent d'economia social i de gestió ciutadana. Destinem els nostres recursos a accions socials, comunitàries, ambientals, econòmiques i culturals. Som un fruit directe del Festival Esperança. Gestionem també la nau industrial de l'economia social i solidària i treballem de manera conjunta, comunitària i cooperativa amb diferents projectes d'economia social d'aquí del territori. Actualment i des d'ara fa un any acompanyem el projecte Casa Terra, una organització que dona suport a projectes transformadors d'arreu del planeta. Arrel de la crisi del Covid-19 vam impulsar el projecte del Prat d'Esmou, una iniciativa solidària per ajudar els col·lectius que més ho necessiten d'aquí del Prat. La Fundació Esperança no deixarà de treballar en aquests moments perquè creiem que ara més que mai és important ser-hi.